L'Ivan és com una mena de fill pròdig per Mataró, perquè ell està visquent a Menorca, a Ciutadella, i de tant en tant ve a Mataró i també habitualment fa exposicions també aquí a Mataró. Què és el que podrem veure en aquesta exposició d'aquí del Col·legi d'Aparelladors? Obra d'últim any, recent, tot condensat amb 13 quadres, mitjà i gran format, l'últim pas de la caminada aquesta. Has titulat l'exposició com ADN. Explica'ns una mica què ve el títol. ADN és com la reivindicació de la meva pintura. Qui sap que els meus inicis els tinc a Mataró i a la meva família, la tradició també de família, doncs pot entendre que puc permetre'm a Mataró reivindicar-me. Menorca, tu t'has anat establint, t'hi trobes molt bé. Ha influït amb la teva pintura el fet d'estar a Menorca? Notes un abans segur. I un després? Sí, jo em vaig professionalitzar ja fa 13 anys, quan hi vaig anar, vaig decidir dedicar-me exclusivament a això. Jo havia pintat i dibuixat sempre, però va ser marxar d'aquí per fer el pas de dir, tiro la piscina. Temes. La figura humana present quasi sempre en la pintura de l'Ivan Jordà. Sí, a mi em serveix molt com a símbol, no? A partir de la figura humana per explicar les meves coses, però al final és trobar també... És intentar trobar un vincle amb el receptor, l'espectador, no? En qualsevol intent de creació artística és una mica això. L'Ivan Jot és Ivan Jordà, fill d'en Ricard Jordà. Com creus que influència el fet de conèixer la pintura i viure des de petit la pintura del teu pare? En el meu cas, totalment. No m'he hagut de forçar a dedicar-me a la pintura, m'ho he trobat i m'he hagut més aviat de... Com que era el que feia, plantejar-me que fos el meu ofici. A mi, jo també m'agrada pintar el que m'agradaria veure, en certa manera. A mi m'agrada aquest tipus de pintura, m'agraden els clàssics, la gent que sabia pintar. I a mi no m'agrada un esquitx i una ratlla, per molt de discurs que hi hagi darrere apoyant-ho. Però és una cosa molt personal i meva, i per això faig això, perquè és el que m'agrada. Em comentaves que Menorca està molt bé perquè hi venen molts de turistes, i és una manera d'escampar l'obra arreu del món, no? És el fet singular, clar, que tinc 4 mesos a l'estiu, hi ha molt de moviment, ve gent de tot arreu i l'obra es projecta molt més.